Pues sí, Bueno, decía que nos íbamos a ir a Picaña porque este fin de semana comienza un evento del que nos hacemos eco todos los años. La mostra Art al Carrer llega a su 9ª edición. Es una mostra impulsada por la Asociación Dones de Picaña, cuya presidenta es Chelo Sanz. Chelo, ¿qué tal? Buenos días. Hola, buena vesprada, ¿qué tal? Encantado de saludarte, Chelo, para hablar de esta nueva edición de Art al Carrer, que claro, que va a tener lugar en condiciones diferentes a les que hemos vivido hasta ahora, ¿no? Home, i tant. El que passa és que vos tenim que dir que en quan pensàrem que este any no podíem votar-lo, en seguida ens vingué al cap el dir com ho farem, no? I la forma de fer-ho dins de tota la normativa sanitària i tot el que ens du ara. Entonces, al consultar-ho, ens digueren que sí, que era una cosa que estava al carrer, si la fem en la normativa de distanciament social i tal, era una cosa que podíem fer. I ens llançàrem a fer la convocatòria i la veritat és que tenim que dir que super contentes de la bona acollida que ha tingut este any, que esperàvem, jo la veritat, vos ho dic en sèrio, esperàvem pues que és que tot això ens du un poc d'apatia i tal, i pensaven que els artistes també, però no, ha sigut un èxit. Tenim 27 artistes, que és un èxit en este any, i a més molt agraïdes per la disposició que han tingut y el bon acogimiento que hemos fet este año. ¿Y cuántas obras han concurrido a esta edición? Sí, pues serán 27. 27, Son como 27 nos artistas sí. y tal. N'hi ha la meitat, no, bueno, moltes menys. N'hi ha unes quantes que són col·lectives, perquè, com sabeu, això els instituts i escolatges també treballen la igualtat fent un poc d'art, no? I n'hi ha algunes que són col·lectives i participa pues diversos instituts. Per cert, vos tinc que dir que estic així, en l'avenida Jaume I de Castelló, que hem vingut així al Ribalta, a l'Institut Ribalta, a replegar 5 teles que han fet els xavals i xavales d'ací. Tot un got. És una entrevista al carrer. Sí, és que vos vaig a dir una cosa, la veritat. Com a feminista i com a bona dona feminista i l'associació feminista que som, el carrer per a nosaltres és el lloc per a autonomàcia i el més indicat per a fer les reivindicacions, no? I arriba a més gent. En el carrer tot arriba a més gent i l'art és una gossa. El plantar-te ahí en el carrer Major de Picaña i veure aquesta galeria d'art a l'aire lliure. Això és, vamos, lo més gran que puguem tindre, vamos, si a la gent que disfruta de l'art i tal, perquè tenim obres de deberes d'innovació total. Bueno, entonces cuéntanos, Chelo, sí. ¿Cómo lo vamos a poder disfrutar? Pues mira, venint a Picaña, de totes les maneres, vos vaig a dir una cosa, que és fàcil. Lo que no podem tindre és un tumult en el carrer, perquè això nosaltres ho entenem. Tota la ciutadania sap que més de 2 persones no podem, si no són de convivència, no podem estar ahí juntes en el carrer. Però també vos vaig a dir que se pot passejar dins de la normativa, se pot passejar al carrer dins de la normativa i tal. I és fàcil, no? Perquè veniu a Picaña, que és un poble extraordinari, ja ho sabem, veritat. Veniu a Picaña i el carrer Major es planteu així al principi i teniu tot un carrer peatonal molt bonic. A més, és un carrer emblemàtic, que igual s'ha jugat pilota, que se planta una galeria d'art. O sigui que en el carrer Major hi teniu totes les obres per a disfrutar-les. I també vos vaig a dir una cosa. La forma d'entendre-les, com este any és diferent tot, hem tingut que gastar les xarxes. I mos han vingut de meravella, perquè és que, si no és així, en les xarxes nostres, en les nostres pàgines, Dones de Picaña, teniu tota la informació de l'art al carrer que pertany la casa, l'obra i el que ha volgut dir l'artista en aquesta obra. Perquè, com sabeu, el motiu de l'art al carrer és la dona. En la seva reivindicació, des de la seva reivindicació al seu encant,
a la seva, no sé, a totes i ses senzillesses i ses... Vamos, Chelo, que nos lo has contado de maravilla. Y que nada, bueno, que te estoy venen molt bé, pero es porque merece la pena, ¿eh? Sí, nos lo has contado de maravilla, pero nos tenemos que ir ya, Chelo Sanz, te lo agradecemos mucho. Gracias, y la Chelo. gente ya sabe que a partir del sábado ya puede disfrutar de esta nueva edición. Y nosotros, Un saludo, pues, Chelo, vamos. adiós. Hasta mañana a volvemos, todos. adiós.